pasa una cosa. Yo soy fan del teatro. Y cuando me hablaron de esto, pues yo llegué corriendo, de cabeza. Bueno, és una oportunitat tant per les persones grans com per nosaltres, les joves, que també molts cops tenim dificultats per gaudir de la cultura i per fer certes activitats. Ha sido de rebote. De rebote, Dilo, sí. Porque ha sido de rebote. Ha sido de rebote porque yo buscaba amb una noia i ja estava con una altra persona i ella també estava sola i ha sido de rebote, però veig que no s'entenen molt bé. Ha venido ella en la tercera o la cuarta. Jo m'havia quedat sense parella i llavors l'he vist i m'he ficat entremig. Hem congeniat, no? Ella Hem quan connectat. ha entrat. Tal qual, mira, jo he entrat i l'he vist i m'ha somrigut. I jo he dit, jo he d'anar a parlar amb ella. I ha sigut la primera. M'agrada molt el teatre i sí que és veritat que no trobo com gaires oportunitats per anar-hi i em sembla una oportunitat molt guai i també el fet que sigués un projecte intergeneracional. I li he dit, jo, Pepita, jo crec que aquí hi ha algú. Jo, com que no hi havia el Brad Pitt, dic, però amb ella. T'has conformat amb mi. No estic malament, no? No, Bueno, mira, no, farem el que podrem. Tinc un fill, però ell viu a casa seva i jo a casa meva. I estic sola i no tinc a ningú per anar a cap puesto. Gran teatrero. Grans teatreros. Grans teatreros. Jo vull passar-m'ho bé, m'ho passo bé ja, Porto una temporada, gràcies a tot el que estic sent, que m'ho passo molt bé, Tengo el casal, tengo el centro cívico, tengo la biblioteca y tengo mis amigos del barrio y todo eso es porque estoy solo. ¿Cómo llenar la vida? Compartiendo. Y busco eso.